El Lleida Llista Blava visita aquest diumenge a les 4 de la tarda al pavelló de la Torre Roja de Caldes, un partit corresponent a la 20a jornada de la Hockey Lliga que és clau tant per uns com per altres. Els caderins volen fer-se forts en aquesta tercera posició de la taula, avui 5 punts per sobre els lleidatans, i tenen la missió de guanyar més el gol a baraix. Tots els entrenadors hem de dir que tot això és molt llarg, que al final queden molts partits i que podem guanyar o perdre totes les pistes, perquè això és la realitat. Però clar, el partit directe amb el Lleida, doncs, és tercer contra quart, a part hi ha el gol a baraix pel mig, és un partit doncs, que són més que 3 punts. Tenim molt clar que aquest partit no és clau, però és molt important treure els 3 punts. Si els traiem ja agafem avantatge sobre ells d'uns 8 punts i ja seria un bon coixí. Al davant hi tindran un rival que l'anada es va imposar per 3-2 després de 50 minuts de màxima igualtat. Un rival que s'ha reforçat bé aquesta temporada i que suma a dia d'avui 11 victòries, 3 empats i 5 derrotes, sent el tercer equip menys golejat de la categoria. El Lleida és un equip que juga molt bé a hockey, estan molt ben treballats, el seu entrenador els fa treballar superbé. Jo crec que amb en Martí Serra han fet un pas endavant. Ja el Tomàs també era un molt bon porter, però Martí jo crec que els ha fet donar un pas endavant. Malgrat no estan jugant a la seva pista, han tret molts bons punts i estan tenint molt encert de cara a porteria. L'Oriol, Andreu, jugadors amb molta experiència a la categoria i molt bons jugadors. Jo penso que el Lleida doncs, vindrà amb, amb la seva versió doncs, més ben col·locada, ben defensat, junts i bé, sobretot amb l'Arnau, amb el Martí Serra, que està parant moltíssim, doncs, protegint-lo bé, la primera línia de disparos intentant-la tallar, i després una cosa que fa molt bé el Lleida és que s'equivoca poc, no? Intenta, sense fer grans coses, és molt efectiu, no perd la pilota, sap estar molt bé. El rec amb les Arcaldes tindrà la baixa significativa de Roger Accensi per acumulació de targetes i arriba a la cita després de les victòries amb Reus, Vic i Calafell. Un partit que es podrà seguir en directe a BOTV a partir de les 4 de la tarda.